Hola, benvinguda a la classe de ioga amb tu. Comença a buscar ara la posició de Sukhasana. Recorda col·locar la teva cintura per sobre dels teus genolls, si no fes servir el bloc. Aquí. Relaxa els braços, relaxa les mans. Comença a sentir la teva respiració sense modificar-la. Ves deixant que a poc la teva ment vagi arribant aquí, al moment present, que et vagis fent conscient cada vegada una mica més del teu cos, notant-lo aquí i ara. Per ser-ne conscient, comença a posar l'atenció en els punts del teu cos que fan contacte amb el terra. Potser els peus, glutis, genolls. Fes-te conscient de la teva columna, visualitza-la i mira d'allargar-la, de fer-la créixer cap amunt. Deixa que s'expandeixi cap amunt, que s'obri el pit. Relaxa la cara. Les celles, els pòmuls, la boca. I sentint el teu cos aquí i ara. Fes 3 respiracions profundes i deixa anar tot l'aire per la boca, acabant d'alliberar tot allò que sobra. Anem ara a cantar l'Om, col·loca les mans juntes al centre del pit. Inhales. Relaxa les mans per col·locar-les a sobre dels genolls. Fes una respiració profunda. Connecta amb la vibració que ha generat l'Om a dintre teu. Deixa que s'expandeixi per tot el cos. I amb aquesta sensació de pau i de quietud, anem a fer el pranayama de l'abella. Col·locaràs els dits índexs aquí a dintre de l'orella i des d'aquí agafes aire inhalant pel nas i fas el soroll de la M a través dels llavis tancats. Inhala. Mira de relaxar els ombros, tancar els llavis i els ulls i segueix el teu ritme.
Fem la última. Deixes anar les mans, les col·loques a sobre dels genolls, relaxa ombros i observa com ha quedat la teva ment després d'aquest pranayama. Aquesta vibració que s'expandeix des d'aquí dintre el cap cap a tot el cos, generant calma, relax. Deixa el cap endavant, deixa que pesi. Relaxa ombros, nota com pesa el cap. Porta la barbeta cap a l'ombro dret, inhales, tornes a baixar cap aquí davant i exhales de camí cap a l'altra banda. Inhala, costat esquerre, exhala de camí cap al costat dret, inhala al dret i exhala. Inhala a l'esquerra, exhala de camí, inhala al dret, exhala, inhala i exhala. Inhala al dret, deixa caure el cap endarrere i fes voltes senceres. Quan passis pel centre, fes canvi de sentit. I quan tornis a passar al centre, t'aturaràs aquí. Deixa el cap relaxat i fluix. Puja a poc i suaument cap al centre. Fes una respiració profunda. Anem a mobilitzar les espatlles, puges amunt, inhales i exhala, baixa.
Inhales amunt, exhala, baixa. Ves fent així al teu ritme. Fes canvi, ves endavant. I fes stop, relaxa aquí els ombros. Fes una respiració profunda. I des d'aquí fem cercles amb tot el tronc, endavant i endarrere. Fes canvi de sentit. Quedaràs a dalt, postura neutra, una respiració. Cap al costat dret, puja braços amunt. Gires cap al costat dret, torsiona el tronc i baixa braç. Genoll, braç dret endarrere, inhala, creix amunt, exhala, gira el clatell. Puja braços amunt, inhalant, i gires de costat. Inhala, creix i exhala, gira. Alineant els dos ombros, fent créixer la columna cada inhalació i girant la vista ben lluny. Puja braç amunt, inhales. Tronc i exhalant baixes endavant fins que les mans toquen el terra. Si el front hi arriba, si no simplement deixes el cap relaxat i ben fluix. Puja cap amunt els glutis, anem a la postura dels 4 punts. Des d'aquí, postura dels 4 punts, mans per sota dels teus ombros, genolls per sota de la teva cintura. Inhala, aixeca el cap, els glutis, obre el pit ajuntant omòplats i exhales, arrodoneixes, mires al melic. Inhala, obre bé el pit, ajunta omòplats. Exhala, amagues la panxa, porta-la cap a la columna, amagues el cap. Inhala, aixeca cap i glutis, obre bé el pit. I exhalant arrodoneixes, mires al melic. Inhales. I exhala, arrodoneixes. Amunt inhalem. I arrodonim, ens quedem aquí mirant el melic. Ves a seure sobre els talons, estira bé braços, deixa el cap relaxat. I aixeques la vista mirant les teves mans i a poc recorres el terra amb la barbeta, amb tot el cos cap endavant, allargant bé el cos, amb cobra i te'n tornes arrodonint bé tota l'esquena portant glutis cap als talons i tornes.
Passa tant arran de terra com puguis, puges cap a la cobra o gos que mira amunt i et te'n vas endarrere arrodonint. I tornem. Arrodoneixes. I fem l'última i et quedaràs a sobre dels teus talons estirant bé els braços. Aquí puges cap als 4 punts. Inhales, cargoles dits dels peus i exhales. Genolls a terra, inhales. Glutis endarrere, exhales. Puja 4 punts, inhales. Cargoles dits dels peus i exhales, estira bé, amagues la panxa, genolls a terra, inhales. Glutis endarrere, exhales. Puges cap als 4 punts i ara deixa anar la pelvis aquí endavant, obrint bé el pit a la postura del gos que mira cap amunt. Puges als 4 punts, cargoles dits dels peus i el gos que mira cap a baix o Adho Mukha Svanasana. Genolls a terra, inhales. Pelvis endavant, exhales, obres bé el pit. Inhala, 4 punts, cargoles dits i exhales, Adho Mukha. Genolls a terra, inhala. Gos que mira amunt, exhala. Inhala, 4 punts. I ens quedem Adho Mukha, gos que mira cap a baix. Flexiona genoll esquerre, després genoll dret i apretes bé un taló i l'altre. Et quedes amb els 2 talons ben avall. Allunya ombros de les orelles, apreta bé talons, amagues la panxa i allargues l'esquena. Camines endavant, ves a buscar les teves mans amb els peus. Quan arribes, deixes anar el cap, els braços i fes 3 respiracions, deixa anar tot l'aire per la boca. Agafa't els colzes i balanceja't d'un costat a l'altre. I pares aquí al centre per fer una respiració profunda. Agafa't les mans al darrere, entrecreuant els dits, estira bé els braços, els colzes, deixes anar el cap i deixes anar braços a sobre del cap. Flexiona els genolls i col·loca tot el tronc sobre de les teves cuixes. Deixa braços ben fluixos, que el propi pes dels braços faci la feina. I baixa els braços fins que toquin el tronc. Llisques les mans per les cames i a poc puges amagant el cap, arrodonint esquena suau, col·locant una vèrtebra sobre de l'altra. Quan siguis a dalt, fes una rotació d'ombros endarrere i et quedes a la postura de la muntanya, relaxant els braços aquí davant, palmells que miren endavant i coroneta cap al sostre. Aquí, torna a sentir el contacte del teu cos amb el terra. Sent aquests peus al terra ben arrelats, imagina aquesta arrel profunda cap al centre de la terra. Un arrelament que et dona seguretat, et dona presència. Fem una respiració més. I anem a fer les 4 salutacions al sol, en farem 2 de l'opció A i 2 de l'opció B. Des d'aquí davant, amb els peus junts i separats la distància de la teva cintura, estires braços amunt, inhales.
Exhalant baixes, portant el pit cap a les cuixes i amagant el cap. Inhales, mires endavant, obres bé el pit, flexiona genolls, mans al terra i cama dreta darrere, corredor. Mires endavant, ves a la planxa. D'aquí als 3 punts. A la cobra. I baixem i anem al gos. Respires 3. I passa, peu dret al davant, corredor, mires al davant. Reculls, peu esquerre, flexiona genolls, estira braços amunt, inhalant. Mans juntes al pit, una respiració profunda. I torna, inhala amunt i exhala, baixa. Mires al davant, inhalant. Mans a terra, cama dreta darrere, corredor. Anem a la planxa. 3 punts. I cobra. Baixem i anem al gos. Respires 3. Peu dret davant, corredor, mira al davant. Reculls peu esquerre, flexiona genoll. Mans al pit, una respiració profunda. Opció B, allarga braços, igual. Exhalant, baixes, acostes el pit a les cuixes, amagues el cap. Mires endavant, obrint el pit. Ves amb mans a terra, cama dreta darrere i ara el genoll dret a terra. T'agafes les mans, puges braços amunt, estirant-los i vas endarrere, sense respirar. Mans al terra i a la planxa. 3 punts. I cobra. Baixem. I gos. Respires 3. Peu dret davant. Genoll esquerre al terra. Pugem braços i endarrere sense respirar. Baixem per recollir el peu esquerre. Flexiona genolls i estirem braços amunt. Mans juntes al pit, una respiració profunda. I fem la última, amunt, braços, inhales. Exhales i baixes. Mires al davant, inhala. Mans a terra, cama dreta darrere, pugem els braços amunt, endarrere, sense respirar. I anem a la planxa. Els 3 punts. I cobra. Baixem. Anem al gos. Respires 3. Peu dret al davant. Genoll esquerre al terra, puja braços endarrere sense respirar. I reculls, peu esquerre. Flexionant genolls, estires braços amunt, mans juntes al pit i una respiració profunda. Queda't a la postura de la muntanya, deixant els palmells que mirin endavant, relaxant els ombros, col·locant coroneta cap al sostre. Aquí ves deixant que la teva respiració s'enlenteixi. I a poc vas notant aquesta escalfor que va tornant a les teves mans. Ves a col·locar aquesta escalfor en algun punt del cos que ho necessitis per transformar algun punt de dolor i deixar-lo anar.
Fem una última respiració profunda. Deixa anar braços i deixaràs anar el cap al davant, fent-lo rodar a poc, suaument. Vas baixant, vèrtebra a vèrtebra, deixant que els braços pesin i allà on arribis fes 3 respiracions i deixa anar tot l'aire per la boca. Flexiona els genolls, col·locaràs les mans al terra i ves amb 2 passos endarrere la postura del gos. Resitua les mans a l'amplada de les teves espatlles i els peus a l'amplada de la teva cintura. Allunya ombros de les orelles, ajuntant omòplats. I aquí estires la cama dreta ben amunt, tan amunt com puguis. Portes el peu dret aquí davant entre les teves mans, deixes el peu esquerre al darrere col·locat per fer el guerrer 1. Respiraràs 3 vegades el guerrer 1. Les cames ben arrelades, ben fortes, els peus ben arrelats al terra. Ves al guerrer 2. 3 respiracions més, si pots. Després de les 3, la mà dreta va al terra, braç esquerre amunt, respira 3. La teva mirada buscant el dit pols a dalt. Després de les 3, la mà esquerra es col·loca darrere la cintura i la mà dreta va a buscar aquesta mà esquerra. Mires cap amunt, segueix mirant aquí, 3 respiracions. Obrint bé el pit. Després, a poc, i ves a la postura del gos. Flexiona genoll esquerre, després genoll dret i apretes bé un taló, després l'altre. Queda't amb els 2 talons ben avall i passa peu esquerre davant entre les 2 mans. El peu dret es queda al darrere. Pugem cap amunt. Postura del guerrer 1. Respirem 3. Recorda la teva pelvis perpendicular a la cama del davant, la teva cintura escapular o els braços, els ombros, també perpendicular a la cama de davant i paral·lela a la cintura. Anem al guerrer 2. Mà esquerra al terra, braç dret amunt. Mà dreta al darrere, buscar la cintura. La mà esquerra busca la mà dreta. Obre bé el pit, respires 3. Després, a poc, ves a la postura del gos. Flexiona un genoll i després l'altre. Queda't amb els 2 talons ben avall. Ves a la planxa. Ajunta omòplats. Ves amb genolls a terra, postura dels 4 punts. Inhalant, aixeques cap i glutis, ajunta omòplats. Exhalant, arrodoneixes. Inhala, aixeca cap, glutis, obre el pit. I exhala, arrodoneix. Amunt, inhalem. I arrodonim.
Inhala, arrodoneix i pares al centre. Fes una respiració profunda. Estira braços endavant i deixa front al terra, amagant el cap, amagant la panxa, allargant bé l'esquena. Ajuntant omòplats. Mires endavant les teves mans i mantén la barbeta enganxada al terra. Baixa bé els ombros, el pit ben a prop de terra. I puges cap amunt, camines endavant cap al principi de l'esterilla, creues les cames i ves amb els genolls al pit. Aquí, inhalant, allarga bé tota l'esquena i exhalant, arrodoneixes mirant el melic. Inhales, allargues, obres bé el pit, junta omòplat. Amunt, inhalem, arrodoneix, inhales amunt, estires els braços i ens anem endarrere a poc, anant a deixar vèrtebra a vèrtebra al terra fins a quedar-te amb els genolls, els agafes i et balanceges suaument d'un costat a l'altre. Pararàs al centre. Col·loca els braços amb creu. Ves a estirar la cama esquerra llarga i portes la cama dreta creuada cap al costat esquerre. T'ajudes amb la mà esquerra a empènyer aquest genoll cap al terra i tu mires just cap al costat contrari d'on tens el genoll. Respira aquí des de baix cap a dalt, inflant panxa, costelles i pit. Exhalant, buidant panxa, costelles i pit. I fem canvi, anem cap a l'altra banda. Flexiones la cama esquerra, la portes cap al costat dret. Segueix respirant de baix cap a dalt. I torna cap al centre, ves amb els dos genolls al pit i abraça'ls. Fes un balanceig suau d'un costat a l'altre. Prepara't ara per fer halasana amb els braços al costat del cos. Pujaràs les cames en l'aire inhalant i passa cames per sobre del cap i endarrere. Col·loca les mans a l'esquena. Apreta bé amb les mans per mantenir esquena perpendicular al terra, els colzes ben junts, cames llargues, estirades, dits dels peus que volen anar cap al teu cap si toquen a terra. I respira aquí, posant l'atenció al punt entremig dels dos ulls. Estira ara cama esquerra cap amunt, deixant la dreta a sobre del teu cap.
Resitua l'esquena que quedi perpendicular al terra, les dues cames ben estirades. I fas canvi. I baixes les dues cames i prepares la baixada. Mans al terra, acosta les cames al cos i ves baixant vèrtebra a vèrtebra al terra, fins a quedar-te amb els genolls al pit. Abraça els genolls i fes un massatge suau d'un costat a l'altre. Pares aquí al centre. I et prepararàs per fer Chakrasana, la contrapostura de la que acabem de fer, de Halasana. Peus al terra, entre creuadits de les mans, empenya amb els braços contra el terra, puja els glutis i respira 5 vegades profundament. Deixaràs anar les mans, aixecaràs el cap acompanyant suaument i queda't amb els genolls al pit, abraça'ls i fes un massatge suau. Agafaràs ara el bloc per col·locar-lo a sota del sacre. Assegura't que està bé a sota del sacre i no a les lumbars. Estira les cames deixant que els peus caiguin cap als costats i estira els braços endarrere. Fes 3 respiracions i deixa anar tot l'aire per la boca. Anem ara amb plantes dels peus juntes, talons cap al bloc, obre bé els genolls i balanceja't a sobre del bloc. Pares al centre i tanca els genolls a poc col·locant plantes dels peus al terra. Baixaràs els braços endavant, pujant glutis amunt, traient el bloc i aixeca bé el cap i acompanya vèrtebra a vèrtebra. Queda't amb els genolls al pit, abraça'ls i fes un massatge suau d'un costat a l'altre. Pares al centre. Prepara't per la Shavasana. Estira't a terra, relaxa cames, deixa que els peus caiguin cap als costats. Relaxa els braços, deixant que els palmells mirin cap amunt. Porta la barbeta una miqueta en direcció cap al pit. I des d'aquí, fes 3 respiracions profundes,
deixant anar tot l'aire per la boca com si fossin sospirs. Posaràs ara tota l'atenció als teus records. Busca un moment de la teva vida on et sentis feliç i porta'l cap aquí. Porta cap aquí el record i mira de sentir en el teu cos la sensació de benestar i felicitat que et produeix aquest record. Quan sentis aquesta sensació per tot el cos, repetiràs el teu sankalpa 3 vegades. Recorda que el sankalpa és una frase curta, afirmativa i en temps present d'alguna cosa que vols aconseguir o modificar a la teva vida. Quan l'hagis repetit, començarem amb la rotació de consciència, afluixant i deixant anar tot el cos, començant pel costat dret. Afluixa i relaxa el taló, planta i dits del peu dret. Dit gros, segon dit, tercer dit, quart i cinquè dit del peu dret. Afluixa i deixa anar turmell, bessó, genoll, cuixa i gluti de la cama dreta. De la cintura a l'aixella, afluixa i relaxa tot el costat dret. De l'aixella a la mà dreta, relaxa tot el braç dret. Afluixa i deixa anar colze, avantbraç, canell i dits de la mà dreta. Dit gros, segon dit, tercer dit, quart i cinquè dit de la mà dreta. Relaxa tot el braç dret, pit dret, clavícula dreta, centre del pit, pit esquerre, clavícula esquerra i tot el braç esquerre. Afluixa i relaxa el colze esquerre, avantbraç, canell i dits de la mà esquerra, dit gros, segon dit, tercer dit, quart i cinquè dit de la mà esquerra. Deixa anar tot el braç esquerre, de l'aixella a la cintura, costat esquerre, de la cintura al peu, tota la cama esquerra, gluti, cuixa, genoll, bessó, turmell, taló i planta del peu esquerre. Afluixa i relaxa dit gros, segon dit, tercer dit, quart i cinquè dit del peu esquerre. Relaxa les dues cames. Afluixa i deixa anar pubis, baix ventre, centre del pit, gola, cervicals i crani. Relaxa el front, celles, parpelles i ulls. Relaxa les galtes, el nas, llavi superior, llavi inferior, dents de dalt, dents de baix, llengua i mandíbules. Afluixa i relaxa tot el cos.
Posa ara l'atenció només a la respiració, sentint com entra i com surt l'aire a través del nas. Observa si pots percebre aquest petit canvi de temperatura de l'aire quan entra i quan surt. Fixa't que quan entra és fred i després de ser filtrat pels pulmons és un pèl més calent. No deixis anar la teva respiració i mantén-te aquí comptant 25 respiracions en sentit invers. Cada cop que inhalis, compta'n una. Si arribes a l'1, mantén l'atenció a la respiració i des d'aquí passarem a visualitzar des de l'espai que s'obre just quan tanques els ulls. Aquest espai que anomenem chi de caix, des d'on pots visualitzar tot allò que et proposis. Visualitza't aquí estirada en una platja deserta, notant l'escalfor del sol a la teva pell, sentint el soroll del mar i les onades com pugen i baixen. Pugen pels teus talons fins a arribar als genolls i baixen cap als talons una altra vegada. Observa com ho fan al ritme de la teva respiració. Sent l'olor del mar, el soroll de les onades, l'escalfor de la sorra a la teva pell. I queda't aquí, observant des de dintre.
I a poc aniràs deixant que es fongui la visualització, alhora que repeteixes 3 vegades més el teu sankalpa. Començaràs a notar dits dels peus, plantes i talons, dits de les mans, palmells i canells. Podràs fer rotació amb els turmells, amb els canells. Podràs estirar braços per damunt del cap i puntetes dels dits dels peus endavant. Et posaràs de costat sobre el costat dret, en posició fetal, i aniràs deixant que el teu cos es desperti al seu ritme.